nostre país i reclamem la solució immediata per activitat nacional del tancament de les infraestructures actualment en execució i la priorització de les inversions i els recursos per al bon funcionament de la rodalia de Renfe. un nou sistema de finançament per a Catalunya just i transparent que permeti conèixer les balances fiscals i gestionar adequadament les infraestructures de manera immediata el compliment dels compromisos en matèria d'inversió de l'Estat com a qualsevol planificació, licitació, priorització i execució de l'obra pública i de la xarxa de transport i infraestructures en general que s'afectin, sempre des d'una perspectiva nacionalment autocentrada i ambientalment sostenible. Exigim que es prioritzi la seguretat de les persones treballadores i usuàries, com també que se satisfacin les pèrdues econòmiques particulars i empresarials ocasionades pel desgavell de rodalies i s'agilitzin els mecanismes d'informació, de reclamació i de devolucions a les persones afectades. En definitiva, reclamem el dret de decidir el model de país que volem construir i les condicions per exercir-lo. Per totes aquestes raons i de manera especial exigim el traspàs de la xarxa de transports i infraestructures a la Generalitat de Catalunya. exigim les obres i serveis de mobilitat basats en el ferrocarril, el tramvia i altres sistemes de transport públic, tant a l'àrea de Barcelona com al conjunt del territori català. Exigim la publicació de les balances fiscals. Fiscal! Balances ja! I exigim independència! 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 que la Generalitat de Catalunya recapti i gestioni tots els nostres impostos.